Barri històric, en constant transformació, tradicional i modern, complex, innovador i divers. El compromís i la implicació de les persones que hi formen part són característiques d'aquest barri. El Raval es reconeix i es mostra com un territori socialment responsable. Un territori socialment responsable és aquell que contribueix a la millora de l'entorn i la qualitat de la vida de la ciutadania a través del treball conjunt i la implicació de les persones que en formen part. Aquesta implicació amb l'entorn és precisament el que ha volgut potenciar el projecte d'intervenció comunitària intercultural impulsat per l'obra social La Caixa. Amb aquest projecte s'ha volgut generar un coneixement compartit per les diverses persones que viuen o treballen al territori i promoure nous processos de treball conjunt i de relació entre administració, recursos tècnics i ciutadania, per tal de promoure la convivència i la cohesió social. D'aquí n'ha nascut el Raval, territori socialment responsable. Al Raval hi ha un gran problema de gent gran que viu sola i doncs clar, no tenen gaire gent amb qui parlar. Moltes vegades sí que parlen amb els veïns, però de vegades els veïns han marxat o ja no hi són. Llavors, doncs, la farmàcia segueix encara sent una mica un nucli aglutinador, no? I venen aquí, t'expliquen de la seva vida, la seva família i aquí estem també, no? per escoltar-los. La cosa més útil i més visual que fem nosaltres per ells és un projecte que es diu SPD, que és un sistema personalitzat de la medicació, que els hi fem el que és tota la medicació que ells prenen durant una setmana, els hi dosifiquem amb 4 preses al dia. Si algun dia no es troben bé i els hi hem d'anar a prendre la pressió a casa, també ho fem totalment altruista perquè són gent que al final te'ls estimes, no? Són gent, clients de tota la vida, gent que porta molts anys visquent aquí i que es fan estimar i llavors doncs, ho acabes fent també. El Liceu és una de les institucions culturals més importants de Catalunya i des dels seus orígens fa més de 160 anys és un veí més del barri del Raval. La nostra obligació és treballar conjuntament amb tots els agents per contribuir en la millora del barri. I participar en aquest projecte tan engrescador com és el territori socialment responsable ens fa sentir molt orgullosos. Tots els que vivim, treballem o estudiem en el barri del Raval sentim aquesta responsabilitat de participar-hi perquè les accions i aportacions de tots plegats farà que el Raval sigui un referent i un exemple a seguir. Estem convençudíssims que aconseguirem un barri on la responsabilitat social estigui en boca de tots, perquè tots hi haurem participat. El Principal Project, que és el projecte de recuperació del teatre principal, és un projecte que es concebeix, tot i que és un projecte privat, d'iniciativa privada, és un projecte que es concebeix en el marc del desenvolupament del Raval i de les Rambles. Jo crec que aquest projecte no es pot desenvolupar sense el Raval, sempre sense la seva formació, sense la seva mà d'obra, sense la seva diversitat, sense la seva cultura, sense la seva riquesa social. Vull dir, el que tenim ben clar que si aquest projecte, que és una iniciativa econòmica privada, no es desenvolupa amb tota aquesta aportació que comporta el barri del Raval, vull dir, seria un fracàs absolut. El projecte Norai, com a projecte de responsabilitat social, té alguna especial que és el seu caràcter innovador. És la primera vegada que al territori, tant de Catalunya com a nivell espanyol, es fa la unió de l'administració, les entitats socials i un territori per portar a terme un projecte sostenible a nivell econòmic, sostenible a nivell social i educatiu i sostenible també a nivell de contingut i metodològic. És un projecte de responsabilitat social en el qual treballem tots els diferents aspectes que van des de la inserció laboral fins a els aspectes culturals, tot al voltant de la gastronomia marítima. Hem intentat que a través del projecte Norai ens impliquem tot el territori d'una manera o una altra a dins d'aquest projecte. I alhora també, amb el projecte Norai, el que intentem és millorar la qualitat de vida de la població, de la gent que viu, els ciutadans que viuen en el barri del Raval. El Raval és un barri històricament acollidor, un espai d'arribada i de sortida de persones. En els darrers anys s'hi ha establert persones de diferents països del món, generant així un barri culturalment divers. En aquesta etapa d'acollida, els veïns i les veïnes del barri, tant els que han arribat com els que han acollit,
les entitats socials, l'administració local, els comerciants, les empreses i les institucions han tingut un paper fonamental en la construcció d'una convivència intercultural. El Raval es reconeix per ser un barri obert al món amb una important riquesa cultural, religiosa i sociolingüística. Fa molt de temps que s'intenta treballar amb xarxa. Sempre hi ha coses a millorar, però sí que és veritat que aquí la xarxa que tenim és molt i molt extensa. Y hay una colaboración de toda la gente que vive en el barrio para hacerla. Hemos hecho, es una cosa humilde, pero que requiere un trabajo y que requiere que la gente esté relacionada para hacerlo, que trabajen bajo un mismo impulso. Lo que es muy importante es compartir. Somos un hotel de 5 estrellas, seguramente sería difícil que nuestros vecinos del barrio o las asociaciones cercanas se atrevieran a entrar en este hotel, y lo que nos gusta es precisamente que entren, nos conozcan y disfruten. Raval, territori socialment responsable, treballa per promoure el benestar social i la convivència intercultural entre els veïns i veïnes del barri.